Hem de treballar amb la comunicació a diferents nivells. Per exemple, hi ha un nivell molt important que té a veure directament amb el dret de la comunicació, amb el dret de la ciutadania a la comunicació. I per tant, no ens plantegem la comunicació com a eina, sinó la comunicació com un element mateix del de que seria la cooperació, el desenvolupament. Després, eh, sí que hem de treballar una reflexió sobre com quines eines, per exemple, en aquests moments tenim a partir del món digital i a partir dels nous mitjans digitals, i quina és la capacitat de les pròpies ONGs, del propi món de la, de la cooperació, per crear-se identitat digital i per treballar amb els seus propis productes de comunicació sense dependre del que serien els grans mitjans de comunicació. O sigui, perquè acabem sempre, comencem, o més que acabar, comencem sempre amb la queixa dels mitjans de comunicació no ens fan cas. No? És a dir, oblidant que la comunicació no depèn des d'una opció subjectiva d'esperem que ens vinguin a preguntar, sinó que en aquests moments doncs, tenim moltes possibilitats per intervenir directament. Per exemple, eh, els canals eh, de vídeo o YouTube, és a dir, Eh, per exemple, els blogs, per exemple, les xarxes socials, hi ha tot un pilot d'eines que en aquests moments estan a les nostres mans i que hem de saber fer-les servir. No hem d'estar sempre eh, pendents del que fan els grans mitjans de comunicació. Dit això, és molt important, per exemple, que els mitjans de comunicació públics entenguin també que la cooperació ha de ser un espai bàsic, dir, perquè la cooperació és una eina fonamental del, del, del desenvolupament de les societats. Llavors, eh, moltes vegades ens oblidem d'això, moltes vegades posem atenció doncs, a, a, el que és la política pura i dura, inclús a la informació internacional, i ens oblidem de tota la dimensió d'aportacions i d'interrelacions als països, de col·laboracions que es plantegen a partir de, la, de les polítiques internacionals i a partir de les ajudes i, i també de les relacions eh, cara a cara amb els països. No? També hem de canviar un xip amb això, no? perquè moltes vegades es plantegem la cooperació com algú de nosaltres arribem i venim a ajudar els països que ho tenen més difícil. La idea també seria doncs, que, que ens plantejéssim, nosaltres arribem, nosaltres treballem d'igual a igual, què necessiteu, que, com podem intercanviar doncs, coneixements, estratègies, maneres de fer, etc etc. Una gran tasca, eh?